¿Qué tal? ¿Cómo estáis? Us ho heu passat bé fent el llibre o què? Ah, sí, molt. No, està molt ben fet. Jo he vist el llibre i és impressionant el que heu fet. Jo em vaig quedar... Ja has Sí, vist? em va agradar Sí, molt. gràcies. A mi el dibuixant, és que ho heu fet molt bé, realment. A mi m'agradaria saber-me explicar així. Traduir i adaptar aquest llibre de la Lolita, que són un retrat de 29 herois i heroïnes, doncs ha estat un privilegi, no? Aquí ens hem fixat sobretot en dues coses. Una, hem cuidat molt el fil narratiu perquè s'entenguessin molt bé les històries, i la segona, que ha estat un repte escriure algunes glosses. Per què te'n serveixen les glosses, Adrià? Per remarcar realment què vol dir la paraula. I perquè aquesta paraula no es pot treure. O sigui, hi ha paraules que les canviem, però hi ha algunes que dius és impossible perquè si no, no té sentit. Ha sigut el meu primer llibre que he adaptat i m'ha agradat molt veure de la manera que es pot com adaptar per la gent que li costa llegir, i no, és una manera de poder fer entendre la lectura a un gran ventall de persones. La importància que té la lectura fàcil és que tu l'entenguis. Tu llegeixes unes paraules, llavors n'hi ha paraules que són una miqueta difícils. Llavors tu les agafes i les poses una mica més fàcils perquè la gent, com nosaltres, les puguin entendre. Voleu fer una prova amb el teu llibre? I així veus una mica com es valida i tot això? Vale. Pues, qui comença a llegir? Jo. Adrià. La mort de Marielle va provocar protestes als carrers de 10 ciutats de Brasil i una forta indignació internacional. Indignació internacional. Jo... Vinga, Adrià, sí. Indignació és com que... És indignat. Vale. És com que no estàs gens d'acord i dius que no, que estic d'acord i protestes i com que... I les dues paraules juntes? Internacional és tot el mundo. Tot el Vale. món, sí. I el que podríem fer, per exemple, aquí, indignació internacional, no cal potser dir internacional, podem dir molta indignació a tothom, o a molta gent, o alguna així. O que tot el món no estava d'acord. O a tot el món no estava d'acord, alguna així. Sí? Bueno, aquest canvi... Jo això ho faré per escriure, a mi això em serveix perquè a l'hora d'escriure jo pensaré ara en això, està molt bé. S'ha de dir que aquesta feina seria impossible de fer sense l'equip de validadors, perquè ells tenen una mirada superfina, superacurada, i són els que al final et diuen això sí i això no. Llavors penso que s'ha engrandit moltíssim el resultat final gràcies a la feina de les validadores i els validadors. Hi ha un jardiner a Escòcia que ha decidit cuidar el bosc perquè no sembli que ningú l'ha cuidat, perquè es vegi natural. I aleshores ell diu, si plogués, aquesta fulla cauria aquí. Si es cremés, aquest tronc cauria cap allà. I crec que això és molt semblant al que heu fet vosaltres. O sigui, és el que intenta fer una escriptora, que una cosa es pugui semblar natural, però crec que vosaltres heu naturalitzat molt el llibre, i això és molt bonic. És molt bonic, no es veu la intervenció humana, i això és molt bonic. El que més m'agrada dels llibres és el que provoquen, i aleshores m'agrada molt que hàgiu assumit aquestes històries com a vostres i les hàgiu fet arribar a gent que d'una altra manera no les hagués pogut llegir. I això és molt semblant a ser escriptora, així que el moment que més m'interessa són aquestes 6 escriptores d'aquí.